tomates seques, pa de panís, humus amb pols d'algues deshidratades i, sobretot, pop de roca. Aquests són els ingredients d'una de les tantes receptes que des d'aquest cap de setmana i fins al 12 d'octubre es podran degustar en les terceres jornades gastronòmiques del Pop i l'Arròs de Sant Carles de la Ràpita i participaran 19 restaurants del municipi per promoure un dels productes més singulars de la gastronomia local. En un tiro aconseguim tres objectius. Un, dinamitzar el sector gastronòmic del nostre poble. Dos, dinamitzar el sector, el mercat municipal. I tres, dinamitzar un dels sectors més importants del nostre poble, com és la pesca. Les terceres jornades gastronòmiques del Pop i l'Arròs s'han presentat en el nou espai gastronòmic del Mercat Municipal, un espai que al llarg de l'any acollirà tot tipus de mostres culinàries. Des del col·lectiu de cuina realment ens va fer molta il·lusió presentar allò de l'espai gastronòmic, més inaugurar-ho, i una plaça tan important com és el mercat, no? El mercat sobretot pel que representa, representa producte fresc, representa producte de proximitat, representa una mica l'essència tant dels mariners com dels agricultors, una miqueta l'essència de la Ràpita, no? Aquestes jornades gastronòmiques serviran també per donar notorietat al pop. De fet, la Cofradia de Pescadors Verge del Carme de Sant Carles de la Ràpita ha capturat en el que portem d'any 69 tones de pop roquer, que han representat una facturació de 417.000 euros a la llotja. Aprofitant la celebració de les jornades gastronòmiques, l'estació nàutica de Sant Carles de la Ràpita ha preparat packs turístics que inclouen allotjament, menú gastronòmic i una activitat de turisme actiu.